Sí, molt. No, a l'inici, jo crec que quan vam entrar no va haver cap tipus de prevenció, ni la va haver ni nosaltres la sentíem. Aleshores ens permetíem parlar del que... Home, sabedors que estaves fent un programa era un accés a prime time, no? Després dels informatius i abans de la pel·lícula o de la sèrie, tal, que té un àmbit familiar i que per tant, bueno, però no hi havia ninguna directriu des de Canal 9 de això no es pot tocar. I a partir d'un determinat moment ja va ser un no parar. Va ser prèvia a unes eleccions, però de sobte no es podia parlar de moltes coses, d'educació, dels ferrocarrils, no. Va ser prèvia a l'accident, no podem parlar dels capellans, de política per descomptat que no es podia parlar, de religió. Nosaltres havíem parlat camps de golf, no n'havíem fet i havíem parlat i de sobte va haver també la llengua, bueno, en fi, van ser tota una sèrie de coses que sí, normalment les televisions són instruments de manipulació, no només així, des de l'inici continua sent, bueno, no només la televisió, els mitjans de comunicació, els poders econòmics o el poder polític i econòmic està darrere d'un mitjà de comunicació que dia a dia, hora a hora, la ràdio, la premsa, la tele, està bombardejant i està generant opinió i sobretot està mostrant el que ho desitja mostrar i omitint el que no vol que tinga carta d'existència, de legitimitat. Sí, és una llàstima que aquestes coses passen. Lluites contra elles d'una manera o una altra. Però a vegades nosaltres dèiem, però de què fem humor? No podem riure'ns pràcticament de queda un territori, el territori de les relacions, el territori de les passions, dels desitjos, de la quotidianitat. Però clar, la quotidianitat estava... No pots parlar de política, per exemple, no? És que tot és política, tot són decisions, és a dir, una persona no pugui pagar el lloguer o millor o estiga desnonant, no? És fruit d'algo que està passant, no? Dels bancs, per exemple. O sea, entonces un programa que se llama con Polonia, que a la TV3 penses que és impossible hacia València? Sí. I per exemple, creadors com ara, no me ve el nom de... com li diuen a este Xavi Castillo. Creus que a lo millor en altres llocs Xavi Castillo tindria un públic més, no a lo millor un públic més potent, sinó més possibilitats de que la seva obra arribés a més gent? El Xavi té molt de públic, Xavi té molt de públic perquè és un tio amb molt de talent, bèstia escènica i no sé si això a lo millor fixat, no vull dir que sigui l'ideal, però que a lo millor també l'ha ajudat perquè ell ha pogut desenvolupar i fer alguna cosa que molts altres no han fet perquè no saben o perquè no s'han atrevit, i així. I perquè té la capacitat de fer-ho realment, però el que fa és complicadíssim i no s'ensenya, això se té. Però evidentment Xavi ha estat petat en molts llocs, en moltes poblacions, molta programació, la majoria de la programació és pública, l'administració pública, i per tant no se l'ha contratat, i com no la televisió no té cabuda, potser té més cabuda en altres llocs que no així. Perquè la societat valenciana, la societat valenciana també té això, més el que li tires, és una... Quan diuen, és el valencià, no és el valencià. El que passa és que qui marca les pautes o els dirigents polítics pensen que no ens convé escoltar això, pensen que no és de Polònia o Cracòvia, és a dir, parodiar un equip de futbol o parodiar una situació política, la nostra alcaldessa, la nostra president de la Generalitat, com fan allà, no ho volen, aquesta incapacitat de riure's d'un mateix, que és una cosa que jo trobo molt sana. No és únicament el referent de Catalunya, és la terra per la cultura anglosaxona, bueno, això ho ha fet, ha demostrat.
ha canviat moltíssim i ho estem vivint amb moltíssima preocupació realment, perquè no existeix, el model canvia, el model de producció i sobretot el que canvia és el model d'exhibició, no hi ha mercat, és a dir, els ajuntaments no hi ha empresa privada que contracte només en capitals i en València l'Olimpia, diguem-ho així, no? El mercat s'ha reduït aleshores moltíssim, és a dir, es contracta molt poc, a preus molt baixos, realment, en molts casos a taquilla, però uns preus de taquilla baixos també, perquè fins ara la població es pagava poquet en la majoria d'elles, i després també perquè el públic li costa molt anar, no? És tant un problema de que no tingués idees per preguntar, de que no tingués moltíssim, evidentment, de que no pogués produir, pots produir a un cost més baix, pots fer ajustos, el que passa és que després no hi ha mercat on eixir. I això és el que està ofegant a moltíssima gent, a moltíssims companys de producció, companyies, productores que no troben la manera. Crec que és un moment en el que si a la volta de un o 2 anys no s'activa realment el mercat, no es troben escletxes per poder atisbar que hi ha en aquest moment nosaltres venim d'un congrés en Alcoi, no? sobre teatre, sobre arts escèniques, i és un congrés més de queixa i reflexió, que no, tot i que és pensant en el futur, mirant cap al futur, ja és que no ho veig. I estem en l'intent, cadascú, intentar trobar vies diferents, provant-les, equivocant-nos, amb l'esperança de que algú encerte i pugui obrir un o diversos camins. Però en aquests moments és una situació complicada. Entonces, per això, l'últim títol de la vostra obra, una obra que veu estrenar, que és Que tinguem sort, es refereix a això? Sí, es referia a això i a moltes altres coses, no? Però tenia... sobretot el que tinguem sort guarda relació amb el que... podem estudiar, podem creure que nosaltres marquem la pauta del nostre comportament, prenent decisions que ens ajuden a ser com som i a viure com vivim. I tot és un absurd, un atzar en el que no som nosaltres qui prenem. Aquesta és la sensació que ho té a la mesura que va fent anys, no? De que hi ha coses que tu controles, però hi ha moltes més que tu no controles. I ser-ne conscient d'això, bueno, no t'has de fer trontollar tot el que tens, però et fa pensar que tinc una miqueta de sort, no? Que aquest melanoma passi per aquí, no? Que l'infart passi per aquí, que el càncer no ve per qüestions de salut. Si parles de qüestions de feina, com us deia, depens moltes vegades no del teu talent. Jo conec a molta gent excel·lent professional que el que siga no han trobat jo haurà posat la mà en el foc per ells, no? Evidentment, quan la peripècia de l'obra finalment decidís vincular-la al món teatral, que no, en principi no anava a fer un espectacle sobre el món del teatre, no anava a fer una altra cosa, però finalment vaig dir, ho finalitza així. Parlava per a mi de la mort d'un model de teatre valencià, d'una cosa que fèiem, que hem fet alguns de nosaltres i que està reclamant un canvi. I el canvi moltes vegades passa per la desaparició, per la mort, en aquest cas és una metàfora, no? La mort d'una persona, la desaparició d'una manera de fer és que dona a trobar altres camins, a renovar il·lusions, objectius i demés, perquè en aquests moments estem com una miqueta desconnectats, no? Bloquejat, el boxejador que rep un sac d'hòsties i no cau a la lona però no sap armar la defensa i no sap trobar la manera de guanyar-li a l'altre, pensa que ho pot fer, no? Que té encara una mà
bona, un bon col, però no l'alça. I mentrestant va rebent i veurem que és primer, que caiga la lona, algú para el combat, o que en última instància pugui treure un jam, no? I carregar-se. Però sempre baralles un punt de... Moltes vegades quan diuen això és el que has fet, no? I dius, bueno, sí, però el que no he fet és brutal. És a dir, és una proporció de 1 a 5, a lo millor, no? D'elaboració de projectes que es queden uns al calaix, altres que ja ens els fem. I en aquests moments, bueno, ara portem... S'estan exhibint 4 espectacles, no? Que és una cosa que hem fet amb anterioritat. Portem que tinguem sort, de Catalunya, el Midsummer, que és l'últim que hem estrenat i que ara va de gira per la comunitat i se'n va també a Barcelona un mes. Portem Besos, que està golejant, no? El Color, i Kafka i la nina viatgera, que és un infantil, que estem intentant que es pugui representar perquè ha agafat una època molt complicada a nivell d'exhibició. Bueno, darrere d'aquestos 4 espectacles estem pegant voltes a producció. Espectacles que van seguint en la nostra línia de dramatúrgia, de creació pròpia. Estem parlant d'espectacles petits, la possible recuperació també d'alguns espectacles com ara Spot, que van anar molt bé també, i la producció d'espectacles per contra estos petits, espectacles grans, no? En coproducció amb altres companys així a la comunitat valenciana, perquè va ser una de les maneres de poder assumir el repte, no? El fet de redistribuir el risc i de participar. I estem una mica també alerta al que són a veure què va passar en el futur de Catalunya. Es produirà el procés d'externalització, veurem en què es concretitza i en quina capacitat ens donen a la gent que treballem així, que hem treballat i que hem demostrat que es pot fer producció i producció a un cost molt rigorós, no? Per a entrar a funcionar, perquè crec que és un sector que en aquests moments està en via a la definició, si no li dono una miqueta d'oxigen. Jo suposo que es produirà, espero, perquè si no realment les poques empreses que queden així, moltes d'elles estan treballant evidentment fora. Però clar, si tot se'n va fora, al final la gent se n'anirà fora, perquè si no quedarà res. Jo crec que és una responsabilitat dels nostres polítics en aquest sentit de donar una mica d'oxigen. I bueno, ja estàs en aquesta expectativa. També quan nosaltres acabem de produir, no? Quan acabes de produir ve una època sempre, un període de temps de reflexió, de pensar molt bé cap a on vas. I quan planifiques això, planifiques a diversos anys vista. Perquè no pots anar d'un any a l'altre, sinó que vas en perspectiva de 2, 3, 4 anys, no? Pensant que vas a poder fer això. I al mateix temps he de dir que també es pot donar que en un any nosaltres diguem, senyores, pleguem perquè fins així hem arribat amb este model. Això no vol dir que no vaig a continuar fent coses i de però potser molt l'estructura actual que tens, no? Perquè realment és com difícil trobar l'espai. Ho anem a intentar per descomptat, però que per primera vegada apareix també aquest fantasma de dir, bueno, igual toca plegar veles i encetar de nou un altre camí, una estructura menys fèrrea com la que tenim ara, que ens genera no tantes obligacions, però buscar, perquè qui no busca no...